L'acte de presentació del candidat a l'alcaldia a les eleccions municipals del 2023 per Estimem Calella, Enric Gómez, va tenir lloc ahir a Can Saleta amb un format conversa i un avançament de les propostes de les que destaquen la pacificació de la ciutat i la segona planta del mercat municipal. Durant la presentació íntima i personal, va explicar que sentia que s'estan perdent oportunitats, raó per la qual, des de la pandèmia, pensa en aquest projecte de ciutat a curt, mig i llarg termini. En aquest sentit, Gómez va parlar de les propostes que més identifiquen Estimem Calella. Per mi, jo crec que un dels projectes que més ens defineix i que més aglutina el que és projecte Calella 2030 és precisament la de la pacificació de la ciutat. Aquest és un dels projectes en què nosaltres incidirem moltíssim. Tenim propostes i projectes per la gent gran, per cultura, per esports, tenim moltes oportunitats en turisme. Per exemple, el turisme és una de les àrees que més ha canviat en els últims anys, el model turístic, com viatja la gent, com compra la gent també, és a dir, a nivell de comerç també hi ha oportunitats que ens hem d'adaptar. Vull dir, crec que hi ha tota una sèrie d'àrees i d'oportunitats que crec que darrerament estàvem perdent i que hem de reaprofitar. Entre les propostes d'un centre cívic, la millora de mobilitat i l'aparcament en alçada a la muntanyeta, el candidat va aprofitar l'acte per avançar un dels grans reptes del que serà el seu projecte. Una de les propostes que portem és precisament sobre el mercat municipal, i el que nosaltres pretenem amb el mercat municipal és reconvertint-lo, respectant el que és l'espai arquitectònic, però reconvertir-lo en un mercat gastronòmic on pacificaríem tota la plaça exterior del mercat municipal, que no passin els cotxes. Allà podria haver-hi una zona on aquell espai gastronòmic fos gaudit pels ciutadans, amb concerts, amb actuacions d'artistes locals, per exemple. I a més, hi ha una novetat en aquest projecte, que és la projecció d'una segona planta en el mercat municipal. En l'acte, Enric Gómez ha recalcat que la proposta mira els ODS, els 17 objectius de caràcter ambiental, social i econòmic que guien la implementació de l'agenda de la Calella del 2030. Insisteixo que nosaltres el que pretenem amb tot aquest projecte d'Estimem Calella és dotar d'un pla estratègic de ciutat més global, pensant no només en un únic projecte o en una única àrea de treball, sinó abarcar totes les àrees, i com que sabem que això no és possible fer-ho en un moment determinat i en el curtterminisme d'unes eleccions, nosaltres pensem més en global, en un projecte que englobi uns 8 anys de mandat. La candidatura, que concorrerà per primera vegada a les municipals del 28 de maig, en el dia de la presentació del candidat d'Estimem Calella, ha rebut el suport d'una sala plena que ha escoltat els projectes de ciutats.